la primera edició va ser l'any 2019, l'any passat, més o menys per aquestes dates, també doncs, octubre, novembre, desembre, que ens vam començar un planet abans la primera, però estem doncs, dues al novembre, avui dia 5, d'aquí 15 dies al dia 19, i després doncs, el dia 10 de desembre, la tercera i última d'aquestes jornades. Cada jornada, doncs, com ja va ser habitual l'any passat, tenim dues xerrades, dues activitats doncs, vinculades doncs, a diferents temàtiques de l'astronomia. Els que heu tingut la prova de la mà, doncs, ja veieu doncs, que realment doncs, no necessàriament doncs, doncs, estem tocant doncs, temes molt dispersos, però en general sí que variem, no estem repetint massa temàtica respecte a l'any passat, els que ja ho està aquí present. Tenim doncs, parlem de la galàxia, parlem de telescopis d'avui, parlem d'asteroides, parlem de l'estel de Nadal, parlem del Sol, parlem de la formació estel·lar. És a dir, sempre intentem tocar temes diferents, temes variats, que puguin agradar doncs, a la nostra audiència i anem parlant exacte d'unes jornades obertes a tothom. Evidentment, doncs, sí que en el públic doncs, hi ha gent doncs, amb més coneixements científics, gent del món de l'aficionat a l'astronomia, gent doncs, doncs, curiosos doncs, del tema i esperem doncs, que siguin realment doncs, entrenadores i agradables per tots aquestes xerrades, doncs, aquestes sis xerrades repartides en aquests tres dies. Simplement doncs, cal mencionar doncs, que aquestes jornades doncs, són un esforç doncs, que fa doncs, el Consorci de l'ONCEC, l'entitat titular d'aquesta instal·lació, del Centre d'Observació de l'Univers, la Festa d'Innovació del Parc Astronòmic, i que en aquest cas, doncs, igual que l'any passat, doncs, hem tingut la sort de comptar amb un suport econòmic que ens ha fet poder tenir doncs, unes bones jornades d'astronomia per part doncs, del suport econòmic de l'Institut d'Estudis Invernencs, de la Diputació de Lleida, i per part de la que ara s'anomena Secretaria d'Universitats de Recerca doncs, de la Generalitat de Catalunya. Així doncs, han donat suport econòmic per poder doncs, dur a terme doncs, aquestes jornades i doncs, per poder tenir doncs, un bon cartell de conferenciants, la majoria d'ells amb alguna vinculació doncs, familiar o laboral doncs, amb les Terres de Lleida, era una de les idees que vam tenir doncs, quan vam pensar en aquestes jornades, no? Que tinguéssim alguna vinculació doncs, amb aquest territori, o bé perquè hi hagin viscut, o si hagin criat, o bé perquè doncs, hi hem treballat d'una manera o altra. I aquest és el cas doncs, dels dos conferències d'avui, us els anirem presentant doncs, a mesura que vagin entrant en acció, i simplement doncs, comentar-vos doncs, a títol de recordatori, ja sabeu doncs, que aquells que voleu que vau fer la visita famosa doncs, a les 8 en tarifa reduïda, crec que alguns estàveu apuntats, recordeu-vos doncs, si voleu fer la recollida de les entrades, i si esteu apuntats i no la voleu fer pel que sigui, doncs recordeu-vos-hi perquè puguin quedar les entrades lliures per si algú altre ho volgués fer perquè s'havien esgotat les places, però n'hi ha alguna per avui a les 8 de la nit, però va força bé la sessió de l'any. I doncs logística a part, doncs, l'últim punt que tenim dins organitzatiu són dues xerrades, una a les 6, una a les 7, amb una miqueta doncs, amb dos minuts de pausa que no arribarà ni ben bé a descans perquè puguin doncs, canviar doncs, el conferenciant i s'hi ha de comprovar que l'ordinador hagi fet correctament. I la filosofia és que ells ens parlin uns 3 quarts d'hora, si no apagarem el projector, o sigui, serien mètodes expeditius si cal, per tal doncs, que no ens passem massa temps, 3 quarts d'hora, 50 minuts, per tal doncs, que després hi hagi l'oportunitat que podeu fer les preguntes i poder establir aquest diàleg doncs, final doncs, per preguntar sobre el que ens hem explicat sobre aquelles altres coses que podrien sortir durant la xerrada.